Estic camí de casa. Ara surto, bueno, ara arribo d'estudiar anglès i tailandès a l'escola i bueno, són més o menys les 4 de la tarda i acabo de baixar de l'Skytrain i és que la calor és insuportable, us juro que estem potser a la vora dels 40 graus ara mateix i cada dia igual, cada dia igual. Mort de calor, bestial la calor que fa, Ara me'n vaig directe a la dutxa, posarà l'aire condicionat i ja si puc descansar una miqueta perquè hi ha moments que em dóna la sensació que em desfaré. Aquest camí és el que faig cada dia per anar cap a l'escola i llavors per tornar cap a l'apartament. Com veieu és un carrer estret, però contínuament passen cotxes, bicicletes, carros, gent caminant. Tens que anar al lloro de que no t'atropellin, és una miqueta perillós. Però bueno, vaig cap a casa i ja estic arribant i per fi em podré refrescar. Un petó ben fort des de la supercalorosa capital de Tailàndia, Bangkok. Apa, adeu!